Hola, soy Fernando, vecino de Vacarizas y autor del libro Sau, el pantano maldito. Es un libro de fácil lectura, es un libro que está enmarcado en lo que se define como el género del terror, el misterio, la intriga, la leyenda. Es un libro que está documentado, tanto en fechas, como en eventos, como en geografía. ¿Qué quiero decir con esto? Que cualquier sitio que yo mencione en este libro es un sitio que en realidad existe, es un sitio al que se puede ir, es un sitio al que se puede visitar. Cualquier suceso que yo narre en este libro, por ejemplo con un tinte policial, es un suceso, es un evento que en realidad pasó. Es un libro en el que trabajé mucho tiempo, tanto en trabajo de estudio como en trabajo de campo. Espero que os interese y de ser así, espero que lo disfrutéis tanto como yo hice mientras lo escribía, mientras me adentraba en las aguas del pantano de Sau, mientras me sumergía en su historia y en su leyenda. Em dic Montse Rossinyol i avui us presento la meva novel·la El calidoscopi. La Laia, la protagonista, endreça casa seva i mentrestant aprofita per repassar tota la seva vida. Ho fa a través d'un calidoscopi. El joc de colors dels seus cristalls la transporta a records passats, a una infància feliç, prop del mar, estroncada per la guerra civil i la mort dels seus pares. Amb els anys, per raó del casament amb un industrial agarenc, canviarà el blau del mar pel gris del fum de les xemeneies i per l'aire enrarit de la burgesia de postguerra. Els silencis es fan insuportables. Se sent sola i incompresa per tothom. Perd el seny i creu que tot és culpa de seva. Definitivament llença la tovallola. Per aquest motiu es reclou a casa, l'últim reducte de pau. Però ho serà sempre. Sí? Grava això? Vale? Grava? Vale. Bon dia, soc el Jordi Badia, escriptor. Han demanat de l'Ajuntament i de la biblioteca que gravés un vídeo per publicitar el meu llibre, que és aquest, La clau del sant. Primer de tot he de dir que se m'ha fet una muntanya gravar aquest vídeo perquè realment des que vaig publicar el llibre estic passant un infern. Un infern en forma del fet de ser famós m'ha portat en una situació molt compromesa. Jo sóc una persona molt introvertida, molt vergonyosa i realment aquesta situació m'està superant. M'està superant fins al punt que estic rebent un tractament, faig teràpia en un lloc que es diu Escriptors Famosos Anònims. La veritat és que m'estan ajudant molt perquè anem allà. De fet, són ells que em van recomanar fer aquest vídeo així tapant-me. Suposo que us preguntareu per què es tapa aquest burro si ja el coneixen a Vacarisses. És cert, el que passa que el llibre La clau del sant està agafant un mercat internacional molt gran i de fet se n'ha venut fins i tot a Estats Units un llibre de la meva cosina, però fins i tot al Pallars ha arribat el llibre, al Pallars Sobirà, a Javarre concretament. Llavors el fet que jo ara mateix m'estigui tapant una mica amagant-me és perquè no vull que em coneixin més pel carrer. La veritat és que no sé com fer-ho ja. La gent em para, m'atura, em demana firmes pel llibre, jo no sé què posar. La veritat, ho estic passant molt malament. L'altre dia a la Siona fins i tot estava fent cua i una dona amiga de la meva mare se'm va tirar a sobre, em va abraçar i quasi caiem per allà a terra. Va ser tremendo, va ser tremendo. Aquest és el llibre, si voleu llegir, llegiu-lo, però no em busqueu a mi perquè jo la veritat segurament no faré cap més llibre per no haver d'aguantar aquesta pressió. Gràcies a tots i fins una altra. Hola a tothom, soc l'Eduard Martínez i fa uns 16 anys que soc veí de Vacarisses.
Soc aficionat al patrimoni ferroviari i, com vinc d'una tradició familiar molt ferroviària, doncs tota la vida m'ha agradat anar col·leccionant coses del ferrocarril, des de bitllets, des de gorres i sobretot documentació ferroviària. Tot això va fer que veiés que a Vacarisses hi havia una història concreta i curiosa de que un poble tan petit tingués 2 estacions de ferrocarril ja al 1944. El 2016 vaig proposar a l'Ajuntament de Vacarisses i a la Regidoria de Cultura de poder fer un llibre aprofitant el 120 aniversari de la construcció de la primera estació de Vacarisses per fer aquesta commemoració i saber tota la història. Vam posar fil a l'agulla i d'aquí va sortir aquest llibre de Vacarisses, un poble amb 2 estacions de ferrocarril, on trobareu tota la història de la gran lluita que va fer el poble per aconseguir la seva primera estació i com, per casualitat, uns anys després, unes dècades després, també aparegués l'estació de Vacarisses Torreblanca i res, vull dir, espero que us engresqui la història, que us agradi conèixer una mica més del nostre patrimoni ferroviari local, ja em direu. Vinga, que vagi molt bé. Hola. Soy Pedro Puerma y quiero hablar de un libro que publiqué en 2018 que se titula Vida entre versos. Como se puede adivinar, es una recopilación de poemas que he ido escribiendo los últimos años, siguiendo la métrica y la rima clásicas, o intentándolo al menos, y digamos que las fuentes de inspiración que me han motivado para escribirlos, pues pasan por la naturaleza, por viajes, por lugares que he visitado haciendo senderismo, cicloturismo, por homenajes y versos dedicados a amigos, a familia, nietos, algunos temas también con desenfado, con cierto desenfado, con cierto toque de humorístico, de crítica, y por supuesto también mi visión de la vida y de sus situaciones, y desde luego los que considero como valores humanos. En definitiva, son temas que intento que sean cercanos y que lleguen al lector de manera fácil y comprensible, y que tengan, o pretendo, que sean o que tengan la empatía suficiente para ser entendibles. Espero que el lector que tenga bien hojear este libro encuentre el interés que busca. Gracias.